I això, normal. Però tot el que necessites, no se veu. Hola, buenos días. Bienvenidos a otra edición de Paella de Diumenge de la programación de Siroco Cultural y la Casa de la Mar. Nuestros compañeros de Música en el control. Y tenemos la suerte de contar con Juan Lu Tormo y Clara Ferrando, que nos van a preparar una fideuà de las que harán historia, seguro. Primos, com esteu? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Molt contents i contenta d'estar amb vosaltres. Tot un plaer participar en el projecte Siroco Cultural i recolzar així cultura autòctona de la terreta, el País Valencià, primo. De tota pedra fa paret. Moltíssimes gràcies, primos. Doncs res, jo ja estic amb l'Àguila Amstel. Podríem fer una picaeta i contar com dinar una bona fideuà, no? Com cuinar-la, sobretot. Així que, avanti. Molt bé. Em sembla perfecta la idea. Aleshores, com Àlex va per davant en el vermut, doncs anem a presentar el nostre maridatge per al vermut d'avui. Ara, que tenim per ahir. Ara està bé. Vinga, que Clara va fer així una recomanació de cata d'un vinet especial que tenim per a veure, la cuina. És una cosa molt senzilleta, però com és tan fàcil de trobar i el resultat és tan conegut, però per a nosaltres, sempre que cuinem la fideuà ens agrada maridar-la o fer el maridatge amb un vi blanc semidolç, que no és molt habitual, però la varietat de viura en la que està fet este conegut diamante fica darrere que té més de 100 anys, però és veritat que és difícil d'imitar per altres semidolços. Això, la varietat viura és així molt afrutada, verdaderament, però té molta força, no? El mateix color, aquest pajizo que diuen, dorat. És veritat que després forma part del sabor amb contundència, per exemple, que per a mi penso que és bastant o no és molt habitual de trobar amb un vi dolç, a no ser que siga molt bo o que tinga barrica, no? Inclús. Doncs vam pensar que era una possibilitat, sí, a més per a mi i per a nosaltres la veritat és que és un bon vi i està molt bé de preu i el resultat de qualitat-preu és fantàstic, o sigui que, bueno, no per a totes les voltes, però per a aquesta vam decidir este. Esperem que vos agrade. Àlex fa una careta que té ganes de tastar-lo i tot, primo? No sé. Doncs ja ho veig, jo estic així amb la cervesa, però si a més me recomaneu, a mi m'agrada moltíssim els vins, aleshores apuntat queda, a tope. I suposo que en la fideuà quedarà molt, molt bé. Doncs molt bé. Anem a inventar una aplicació per a que es pugui olorar i tastar el menjar, perquè esto de solo verlo y oírlo, no sé yo, Bueno, para qui no sàpiga i si no sàpiga... Se te va a fer la boca. És molt mal. El Juan Lu Tormo és baixista de Sènior i el Cor Brutal, a més d'un excel·lent cuiner del bar Joventut de l'Énova. Aleshores, de l'Énova con amor. Anem a fer aquesta fideuà a la Clara Ferrando. Bar Joventut, el millor per a la salut. Veritat. Per al cor. Pues... Mentre Clara obri el vi i fem així una degustació, anem a preparar un poc el que anem a fer avui. Anem a fer una fideuà de polp i gambó, molt facileta. El primer que anem a fer, perquè això es fa ràpid, és ficarem el forn a 200 graus per a després rebaixar-li el caldo en el forn i la farem amb un fideu fi de cap d'àngel per a que queden ahí plantaets i cruixents per dalt. D'acord?
Mira, amor, ahí damunt la taula tenim... Bueno, deciros que tenemos la gran suerte de contar con Juanlu y con Clara, pero también con un compañero del alma, compañero, Lucas Sanz de Siroco Cultural. Aquí un excelente cocinero, aunque no lo parezca, y sobre todo un excelente degustador de fideuàs. Así que, Lucas, bon dia, xaval. Más degustador que un altre. Perdoneu, que no he dit bon dia, però no sabia si estàveu sint o no. Perquè com jo estic connectat amb vosaltres i després m'he adonat que estava també en línia. Bon dia, moltes gràcies per la fideuà, que no sabia que estaven tots ja clavats així. Que, com diu Àlex, més que cuiner, degustador, perquè una altra cosa no, però menjar m'agrada moltíssim. I tenia ganes de veure com fèieu la fideuà, perquè per a mi és un gran desconegut. Encara que l'he tastat moltíssimes vegades, no la tinc controlada a l'hora de fer. Així que jo estic aprenent i qualsevol coseta que tinc, preguntes, si vos pareix bé, d'acord? He de dir, no sé si m'he sentit, però aprofita i vos dic que la nostra altra companya, perquè en Siroco som tres, Patri, ella sí que sap fer la fideuà i la veritat és que és el seu dinar favorit. Una llàstima que no sàpiga fer-la perquè així podria tenir més ella, però tot és ficat, així que espere que la meva cosa funcioni millor gràcies a vosaltres. Bon, xicons, a veure què us pareix un brindis per la fideuà i per el cor brutal i per l'amor. De l'Ènova con amor. Igualment. Gràcies a vosaltres. Primo, salut i força. Sempre. He de dir... Res, no? Com comencem, Juanlu? Com comencem, Juanlu i Clara, amb la fideuà? Espectacular. Pues, la fideuà la fem rapideta. Aleshores, 10 minutets, un quart de cocció, en mitja horeta jo crec que la tenim feta si no ens enrotllem molt. Val? Aleshores l'hem ficat aquí con las manos en la masa. A veure. Lucas, jo sóc igual que tu, que com que, no sé, a Juan Luis espectacular i jo no tinc molta mà amb la fideuà, m'he vingut per aprendre la millor, o sigui que... Lo millor és fer equip, o sigui, si els dos feu bé la fideuà no té sentit, lo bo és que un sàpiga fer-ho i un altre sàpiga menjar-ho bé, o sigui que nosaltres fem mai l'equip. Molt ben dit, molt ben dit. Jo sóc una bona catadora, però el cuiner és Juan Luis. El músic i cuiner és Juan Luis. Bueno, doncs comencem. Tenim ja el forn preparat a 200 graus, temperatura d'alt i baix, per als que voleu fer en casa, que és molt fàcil. N'hi ha dues maneres de fer aquesta fideuà de polp. La primera, que és un poquet més costosa i no ens ha donat temps, és bullir el polp i escaldar-lo cada vegada que bull l'aigua. El claves dins uns 15 o 20 segons, el tornes a traure, així durant 4 o 5 vegades i després ja el deixes 15-20 minutets bullir. Aleshores, en aquest caldet que fa el polp, faríem la fideuà. Nosaltres, per a fer-ho més pràctic, tenim ja el polp bullit, que ara trossejarem unes patetes, se veu la càmera així, val, perfecte. I tenim ja un fumet de peix, de peix de roca, amb unes verduretes, una tomata, una ceba i un all porro, per que li doni un poc de sabor. I ja el tenim colaet, aleshores anem a tindre el fumet de peix de roca ja calent, per anar fent el sofregit de la fideuà i aleshores ja quan tenim tot el sofregit fet, li aboquem el caldo i al forn, ja és molt facileta. Mireu, si voleu pas que esteu en casa i algú s'anima a fer-la o vol apuntar-se de xulla, tenim d'ingredients, anem a fer una paelleta xicoteta per a 2 persones, val? No, Juanlu, 4 persones. 4? Per a 4, aleshores fiquem
uns 600 grams de fideu de cap d'àngel, el més fi que trobeu. Nosaltres hem provat uns que a mi m'agraden molt, que són el seco de la marca Consum, val? Que estan superbons i queden perfectes perquè ja estan doradets i tot, i integrals, vamos, más sano imposible. Esto, hemos pasado de cerrar bares, Alex, a ficar-nos així a la bona vida ja. Bueno, pues amb els 600 grams de fideu, uns 800 grams de polp, ja si el fiqueu bullit, uns altres 800 de gambó pelat, un parell de tomates grans o 200 grams de tomata, una ceba i uns dents d'all, podeu ficar, nosaltres per a dos ne fiquem res, doncs fiqueu 6 dents d'all, així laminat. Amb safrà molt important, el pimentó dolç de la vera que li dona un regustet ahí de fumaet més especial, oli d'oliva verge extra, molt important, és very important, un got de vi blanc, que no desperdiciarem aquesta xoia, amor. Li posem per a de fumet, de quantitat per a 4, doncs li fiquem un litret, perquè entre el que evapora mentre s'està calfant i això, per a 4, un litre de fumet de peix de roca. I res, anem a ficar-se allà. Aleshores, primer sofregim en oli d'oliva del polp, encara que estiga bullit, per a que tinga un poquet de textura i agafi gust l'oli amb tot el sofregidet en el final. Quan lo aprofita lo del fumet, lo de me sents bé? El fumet, tu és casero, l'haces Juanlu o com està el tema? Pense que no està sent. A veure, Juanlu, l'has fet tu, primo, el fumet? L'has fet tu a casa? El fumet sí, l'hem fet a casa, Agafes, compres de la pescateria peix de roca, va ser carranquet, algun peixet aixina de morralla, aleretes, carranquet, el que siga, i li fiques de verdureta un parell de cebes, un parell de tomàquets i un all porro, i se te queda ahí un caldet en reguste, pues, temps una mitja horeta des que vull, que rebaixi un poc per a que es quede més espesset i ja està. I el reservem ahir, el tenim ja coladet i tot. Endavant, que bo. De categoria. Així està perfecte, carinyo. A veure, tenim l'oli per així. Utilitzem aquest oli, que és una meravella. Una torrada ahí. Han de sofregir el polp, després els allets, la cebeta, i després li tirarem ja la tomata triturada i un got de vi blanc perquè xuple el caldet. Vaig a fer la seva trituradeta perquè quede més fina, val? Bueno, primo, i conta'm algo tu de rock and roll. Com va per ahí? Què estàs escoltant ara? Pues ahí estem, intentant que el rock and roll no decaiga, com sempre, ¿no? Sobretot tenim ganes de xutar-nos ja, ¿no? I poder estar a un concert, prendre unes cervesetes, a la casa de la mà si és possible, ¿no? I... Primo, jo hi vull anar a tocar. Tu que eres bon titellaire, mira a veure com maneges els fils, que jo vull anar a tocar allí. Primo, ma casa està a casa, tío. I si vas a cuinar fideuà, saps que pots tocar ahí quan vulguis. I pot tocar Clara i tot, si vol. Clara, tu toques alguna cosa i jo cante, no hi ha problema.
saps? Jo A la cante, casa de la jo no Mar, sé tocar, Clara té molt bona veu, però tocar instrument, un poc la guitarra, però se me dona millor cantar. Tu i jo cantem, ¿vale? A eso estoy Sí, yo, no, amor. Fem un dúo. Jo fem canté còmodes, i ella fem canta. còmodes. Jo canté amb tu, Àlex. Jo No encanto estem de la tallant vida. alcohol per a sofregir-lo. Alex podría ser Muy bien. cantante si no fuera por la voz. Tot lo de més ho faig és un front Àlex té espectacular. la Que em falla la voz. planta Tio, és tio, un em falla la gran show. La pues lo que encara, no, però bueno. I vosaltres, Juanlu, com esteu? Esteu fent coses? Esteu treballant? Sí. La Estem fent gelatina... coses, t'està preguntant. Amor. Ah, no És que no patís, que és el primer no t'escolta molt bé. S'escolta molt baixet de volum. Pots alçar un poc més la veu, Primo? I a més, apropar-me més al micro, sense problemes. Et preguntava, vosaltres esteu treballant, esteu connectant-vos el grup i tal, esteu fent coses? Heu pogut fer-ho? Amb Sènia, sí. I amb la colla. De Sènia. Van un disc nou, molt xulo, parla de les nostres històries de vivències de carretera. El meu amic Miquel és un gran lletrista, contarà molt bé totes les nostres batalles. M'ho va gaudir molt escoltant aquest disc nou i el tenim gravat ja, aleshores estem esperant ara ja per a fer S'ha silenciat. Primo, s'ha silenciat una mica. Si pots repetir... i moltes ganes de... La veritat és que ha sigut la promo més difícil que he sentit mai. O sigui, hem entès que heu treu disc nou, que i tal, però encara no està disponible, no podem sentir-lo encara. Cal fer la presentació o com està el tema? No, tenia algun pensament d'alguna cançó, però encara estem ahí negociant coses per a veure qui trau el disc i com anem a fer-ho tot, perquè, clar, amb el paró i el confinament aquest, tots els plans que teníem se tenen que tornar a refer d'alguna manera. Aleshores estem, telefònicament, estuvimos parlant, ja quedàvem unes cosetes per gravar que s'han acabat aquesta setmana amb el nostre amic Luis en el Little Canyon, en Chassot, i així, rematant un poc la feina aquesta i hem de quedar a parlar, a veure com ho posem en marxa tot. Bueno, vaig a triturar la ceba, val? Que ja tinc la paella calenta. Jo volia aprofitar per a donar un petonarro espectacular i un gran abraç al Primo Landete, per supost, tota la gent del Cor Brutal, i a Lluís Martí, sense ell. Tope. Ja vaig enviar jo l'enllaç perquè aprengueren a fer una fideuà, Primo. Andy, Miquel, Rafa, com esteu? Esteu ahí? Que tinc ganes de fer xunteta ja, Aquest menja, però mira, el Primo. Va, perfecte. Bueno, tenim l'oli ja calentet. Anem a perdre una fetxeta d'alcohol. L'oli està tallat? Això està de categoria internacional. Uau! Que bo, tio. Estava mirant ara a veure si en Instagram estaven els companys sènior
però sé que ells no són molt d'Instagram, no? Tenen una altra edat i potser siguen més de MySpace, pot ser? Jo em penso que Que bueno. s'anunciaria pel Com dius Facebook. això, Piqué? Per a veure si els... Segur que estan les xiquetes pel mig i s'han desmuntat tota la paradeta de la fideuà virtual. Clar que sí, a veure si és de veres. Vamos a darle caña a esto. Me dic ara en un moment que s'ha escapat el gos, val? Que s'ha escapat el gos, vaig a per ell. Un momentet, disculpeu. Vale. Molt bé, primo. El seu gos. Entenc això perfectament. Molt bé, amor. Has dit abans, Juanlu, que has dit que la clavaràs dins del forn? Sí? Has dit que la ficaràs dins del forn? Sí. La posarem com és una paelleta xicoteta per a 2 persones. És perfecte. Per 4 se pot fer, però no sé si la mesura de la paella cap i un forn de casa normal. Aleshores, aquesta fideuaeta fent-la al forn és que és espectacular i molt facileta de fer. Es queda igual si no la fiques en el forn, perfectament. La diferència que n'hi ha és que es queda com el cruixent este damunt, així sequet, que li dona un tacte al paladar espectacular, vamos. Per això a mi m'agrada que evapore el que és el fumet amb el forn. És molt més ràpid i el fideu es queda amb una textura més... Molt bé. Perquè estàs fent-la en vitroceràmica i això ja és prou difícil. Pense que s'ha congelat la imatge? No, estem bé. És molt facileta de fer, ja t'he dit. Seguim els passos. Tenim el fumet peix, sofregim el bol i ara en seguida li añadirem uns alls laminats i la ceba, a continuació. Molt bé. Si sofreix el bol vaig pelant els allets. Laminats, Sí. Esteu propet del mar, vosaltres? Sí, justament havíem anat a veure si pescàvem el polp ahir a Pinedo, però la Policia Nacional no ens ha deixat passar. Però que estan tancades les platges, no? Encara no es pot anar. N'hi havia molta gent de fora. Ens han dit això, que n'hi ha molta gent de fora. Perquè, clar, només pot anar la gent de Pinedo, en principi, i segur que tota la gent de València estava en Pinedo, i s'ha ficat la policia, en aquest cas nacional, com que a tancar la entrada a la mar. No, també és normal, perquè si no hi ha efecte contagi, no? Tants dies que hem estat que no servisca per a res. Però vaja, que nosaltres avui en la fase 1 pensàvem que ja podíem anar a passejar, no? Dins de la província jo pensava el mateix, ho he fet, però també pensava que dins de la província es podia anar. I de fet, per a mi, Pinedo o el Saler, com que estan tan propet, encara penses que no passa res, però bueno, si diuen que no, no caldrà fer una altra cosa. No, no, primo. És veritat que jo penso que s'han de sentir això dels 4 sunos, no? D'1 quilòmetre, 1 hora, però fins i tot això ho teníem ben calculat, que nosaltres volem entrar dins del compliment de la normativa, no? Que no pot ser d'una altra manera. Però amb tot hem concluït que el que ens ha dit el policia, no? Que la gent, que és que la mar estava a tope i el que estaven fent era frenar la entrada de nova gent a Pinedo, en aquest cas, que segur que estava a tope, no només de la gent de Pinedo, sinó de la gent que havia aconseguit arribar en principi de pobles al costat de la ciutat. Molt bé. Anaven tots també a per el pol per a la fideuà. Sí. No sé si heu vist que li acaben de tirar uns gambonets pelats que tenia també, a part del pol. És algo opcional, però quan més sucre, més dolç. Això és com tot. Aleshores, li sofregim el pol i li sofregim uns gambonets ja peladets per a tirar-li la ceba i els allets laminats. Jo penso que t'estic agafant el truco, perquè Bobby,
un bon producte i tal, no pot eixir malament, no? O sigui, és una miqueta de trampa. Això és un clàssic. Sí, però està guai, això. Claro. Un clàssic. Si la matèria prima és bona, no pot eixir res malament. Bueno, Parlant de la història d'abans que estava contant Clara, i nosaltres fèiem molta risa perquè ja anàvem en les platges de busso i tot per a clavar-nos en les roques, per agafar el pol, per a la fideuà. I clar, explicant-li-ho ahí a la Policía Que anàvem a passejar, A ver, que tenemos una fideuà online, necesitamos un pulpo, señora gente, por favor. Déjenos pasar, solo vamos a la roca. Solo vamos a pasear por las rocas, a coger un pulpo tampoco es nada malo. Que no, que Chimo Puig no quiere. ¡Qué Joder, nano. ¿Pero esto? ¿En serio? Bueno. Així, segur. Chimo dice... Parlant de tot això, mentre sofregim la cebeta, vos presente a Clara, que l'ha presentat Alex, però Clara va ser secretària autonòmica d'Hisenda en el Botànic 1, defensant així els interessos econòmics de totes les valencianes i els valencians. Aleshores, és el moment, si voleu fer-li alguna pregunta política sobre finançament valencià, estigueu en el millor moment perquè és la dona que més sap de tot el País Valencià d'aquestes coses. Escolta, de primera mà. Tant de bo. A veure si en Instagram la gent ara va dir que me sale a pagar, ¿qué hago? A veure, espallet. Bueno, pero si me sale a pagar, a ver, els impostos no són ruïns, els impostos són bons. Si te sale a pagar, primera és perquè tens ingressos, no? Perquè tens un treball, perquè tens capacitat econòmica per a pagar i per a fer que... A veure, penseu, els serveis públics, la sanitat pública de qualitat que ens mereixem, els 5 milions de valencianes i valencians, l'educació pública, els serveis socials, la dependència, no sé, tractaments oncològics, penseu, que els nostres nanos no estiguen en barracons, ara acaba de passar per així de la Torre, i de veritat que seguís flipant que els nostres xiquets i xiquetes seguisquen en barracons al nostre país. I en definitiva és perquè els ingressos no ens arriben d'on s'haurien d'arribar, el 80% dels ingressos al País Valencià, que és des de Madrid, en definitiva. Perquè sabeu que els nostres impostos se recapten així, però després s'ingressen allà, no? S'ingressen a Madrid, Madrid o el govern d'Espanya decidís com es repartís i es retornen el que retornen. Aleshores, el que es correspon, que és, si fora el que es correspon, no faria falta una denúncia social com ha fet sobretot l'Esquerra Valenciana i sobretot el demanar el finançament just que ens mereixem els 5 milions de valencianes i valencians, perquè la paraula finançament sembla com una cosa així un poquet etèrea, no? Però en el fons ens afecta la nostra butxaca i suposa tindre una sanitat pitjor, uns serveis públics pitjors, no sé, el que vulgueu, una MT pitjor, que els nostres xiquets i xiquetes, el que vos dia, no? Seguisquen en barracons, passant fred en hivern i calor en estiu, que és indigne per a qualsevol la nostra generació present i afecta directament la nostra butxaca. I, bueno, hi ha comunitats autònomes que tenen serveis oncològics, serveis de totes les malalties cròniques molt més millors que si eres un malalt valencià o valenciana. I això és el que és injust i el que hauríem de solventar, no? I hem intentat solventar i seguim solventant des del govern valencià. Preguntar-me les mans. Estic sent bé perquè com esteu ahí triturant, n'hi ha paraules o n'hi ha formes de dir les coses, com per exemple el finançament, que siga que estem demanant diners a un banc i no és de veres. Nosaltres hem demanar al govern central els diners que els contribuents en el tram autonòmic han donat a la Hisenda espanyola. I moltes que cal pensar que a mi m'agradaria pagar moltíssim. Dic de veres, o sigui, m'agradaria pagar tot i tot públic. Jo això no tinc cap problema en dir-ho. La sanitat, l'educació i la cultura pense que són pilars fonamentals de la nostra civilització. I m'agradaria pagar impostos, però com deia una persona que
no citarem per no fer política, la sanitat no es paga de l'aire. La sanitat costa diners i cal tindre aquests diners. I Àlex, ja estàs de volta? Ja has tornat? No se te sent, primo. El micro. Sí, que se m'ha escapat el gos. M'ha tocat anar correguent i estic ahí amb el pulmó fora. És mentira. Estan tastant la fideuà. Sí. Pones que arriba a temps. Jo el conec de tota la vida i segur que ha anat a fer alguna malifeta per ahí. No, jo sé que l'enviat de Satan a la terra, primo, ja ho saps. Però jo sempre te'n defenc, sempre, Juanlu, sempre. Guapo! Estava veient la iaia i estava flipant amb la fideuà. Moltes ganes de tastar-lo, la veritat. Pues això ja ho tenim ja, que fa un olor, primo, de categoria. Bueno, de lo que estàvem parlant, que estava comentant-vos clar abans, crec que també és important sobre, ja no els impostos que paguem els valencians i les valencianes, però, per exemple, el que va intentar fer Clara de proposar l'impost turístic per als estrangers turistes que vinguen així al País Valencià, són uns diners també que a nosaltres, per exemple, ara es vindrien molt bé, no? Els alcaldes i alcaldesses del nostre país sempre hi ha gent que no tenen recursos per a netejar, per a cuidar les platges, per a cuidar els per a tornar a construir els passejos marítims que el Glòria ens va enderrocar, no? Al llarg de tota la nostra costa. I jo sempre pense, si en el govern de coalició haurà prosperat en el Botànic, que com a secretària autonòmica vam estudiar la figura de l'impost al turisme. Clara, endavant l'economia. Doncs, bueno, en el primer botànic, no? Perquè formem coalició de govern compromís amb el PSOE, pues el PSOE va considerar que no vol estar al sector turístic i al final pues, no el van poder aplicar. Però jo sempre penso que dels impostos del ventall tan curtet que tenim els valencianes de recaptar, que tant necessitem cuidar els nostres serveis públics als que tots els 5 milions de ciutadans i ciutadanes valencianes tenen dret, haurà sigut un dels impostos que no s'afecta als valencians directament, que no pagaríem, sinó als estrangers, no? Quan vinguen al nostre territori, ja que gasten neteja, policia local, imagineu-vos, i haurà suposat un ingrés extraordinari per als valencians de 40 a 50 milions d'euros. Bueno, doncs això haurà ajudat, efectivament... Quasi res, saps? Quasi res. 40 o 50 milions d'euros. Bueno, més que res perquè l'activitat... És una cosa que ens toca, a més, no? Bueno, és que, clar... I no serà qüestió de temps, perquè és un impost que jo quan vaig per ahir per l'estranger, jo ho pague molt just. Jo no pense abans d'anar-me'n a Roma si vaig a pagar 5 euros per persona i nit. Jo vaig igualment, perquè jo tinc un interès en anar i jo entenc que això té un preu. Vull dir, les coses n'hi ha que pagar-les. La cultura, l'educació, la sanitat i el turisme també. No sé, jo penso que és qüestió de temps. Pot ser que encara tinguem una miqueta de por, però a veure si ara amb el canvi aquest que estem tenint és el moment de replantejar un turisme de qualitat i sobretot que no sigui invasiu per al centre històric, que respectes, no sé, pense que tenim l'oportunitat ara de... Puc dir-te, Lucas, jo puc dir que saps que vaig viure 2 anys a Lisboa i Lisboa és una ciutat que ha eixit en l'ajuda d'aquest impost que sol ser un euro per persona i per nit. I la ciutat està completament canviada de quan jo vaig estar, que vaig estar el 2008. Es va imposar aquest impost el 2010 i la ciutat ha canviat per complet. És espectacular. Són uns ingressos que hi ha la justícia, a més. Que la vida no és gratis, que res és gratis. La gent és que així es pensa, la música és gratis, el turisme és gratis, vull dir, així en València siguem del més impot, saps? Estem bé, és com los romanos, pan y circo, vamos, mentre tinguem espectacles i la panxa plena, bueno, pues aquí no passa nada. Pues no, sí que passa, tío, que passa i n'hi ha que fer les coses ben fetes.
Claro, ¿qué pasa y pasará? Es el problema, tío. No, si s'està fent res. Sí, s'està calfant. Doncs això, les vostres aportacions, jo, mira, les compartís. Havent estudiat l'impost, la figura impositiva, les compartís totalment, és el que digueu. El que diu Lucas me pareix una opinió super que compartisc al 100%. O sigui, si el que fa és arribar inclús a tindre, penseu-ho, un turisme d'èlit, no? De que xulo que és poder estar en Roma i poder pagar 8 euros la pernocta. Nosaltres vam estudiar una figura que anava del 0,50 als 2 euros. Els hotels de 4 o 5 estrelles. A Lisboa, Clara, és un euro a soles. I va ser un euro i la ciutat, la pujada ha sigut espectacular. Espectacular. Àlex, super importantíssim la teua igual aportació de amb un euro per dia, o sigui, per nocta, com has dit molt bé, com es canvia una ciutat, no? Perquè, més que res, perquè són recursos que la Generalitat Valenciana no té. Com ara, no? Vam fer, el divendres vas tindre l'oportunitat de fer us enviaré el vídeo, està en Aula Digital, no? Amb Joan Baldoví i Ateneu Digital, està en YouTube, que va organitzar l'alcalde de Bellreguard i van participar Joan Baldoví i jo, com a exsecretària autonòmica d'Hisenda, de la Hisenda Valenciana, i Joan Baldoví com a diputat de Compromís. I la veritat és que paga la pena també parlar de la figura impositiva i de com ens va afectar, si no estaven ja prou malament, no? Infrafinançats. O sigui, sense els recursos que necessitem el poble valencià, imagineu-vos ara, després d'una crisi sanitària com és la Covid i d'una crisi econòmica que malauradament va comportar. Doncs aleshores necessitem recursos per part d'on haurien de vindre sempre, ja que, com us deia, són els que tenen els nostres impostos de recaptació valenciana, que és el govern de Madrid, ni més ni menys. I que mal estem els valencians perquè mai ens pilla el govern del color que pertoca, no? Que per a mi hauria de ser, ahir no soc imparcial, un partit d'estricta obediència valenciana. I lo important que és tindre a Madrid una veu valenciana que quan passe la frontera, no? Per dir-ho d'alguna manera, la frontera imaginària del nostre país valencià, se'ns oblide, no? Aquí ens devem, que és als 5 milions de valencians i valencians, o de la gent que viu així, per suposat, i se deuen a les seus en Madrid dels partits polítics que tenen el seu centre a Madrid, ni més ni menys. A més, Clara... Sí que soc imparcial, però ho sé. Jo ho faig com a progrés d'este poble, ni més ni menys. Aquestes coses són necessàries. Jo estic d'acord, i ese que ha dit Juan Luabart, no? De la vida no és gratis. Tot és política. O sigui, la música és política, la cuina és política, hasta l'amor és política. I el que diu al contrari és mentira. No ha reflexionat. Hi ha una cosa de lo que està dient ara... O ens el nostre lloc o al final, pues, què passa? Si no fem... Seremos todos madrileños. No, això ho dia Fuster, no? La política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Jo penso que és una frase que resumís molt bé, malauradament, però necessària en molts moments com l'actual, de falta de recursos, de necessitat que el nostre poble tinga la sanitat que es mereix, l'economia que es mereix, l'ajuda a l'autònom que es mereix, tot en esta vida, malauradament, passa per tindre més calés o menys calés. I al poble valencià ens fan falta tants calés que, bueno, que tot el que puguem aportar en aquest sentit, com a ciutadans, com a polítics o com a bones persones, doncs és en benefici de totes i de tots. I si de pas va estar maridat amb este bon vi i amb una fideuà, que ja us dic que va quedar de perles... Fideuà de la pata del macho, primo. La pata del macho, què és? Escolteu, audiència internacional, superimportant. Ja tenim el sofregidet de cebeta i allets, amb el pop, la gamba, la tomateta, l'hem rebaixat amb un poc de vi blanc i ara anem a pegar-li una volteta als fideus abans de tirar-li el fumet de peix per a que es queden plantaets i bonicos. Això és l'efecte visual, val? A veure els fideus, Primo. Primo, a veure els fideus. Quan els posem en el foc... Parla, Primo.
A veure els fideus, el tamany. Ah, sí, perfecte. El fideu és el fideu de cap d'àngel, val? El fideu més fi que... El cero, ¿no? El cero, o sea, no... El cero. O el del 0 o el 1. Tío, madre mía, guau. En esta fideuà... No, estos son el cero. Mare meva. Estos son el fideu, busqueu de cap d'àngel, que seria el número 0, el més fi que trobeu. El més fi que trobeu. Aleshores, durant un minutet, més o menys, que no se sucarren, perquè se sucarren enseguida. Les peguem una volteta amb tot el sofregit que tenim ja de cebolla, alls, tomateta, amb el pimentó roig, perquè agafen un tostadet i un cruixent especial. He sentit, Juanlu, que parlava de l'agridulce, no? Pimentón de la Vera agridulce. Ese és el que li fiques, el que li dona un gust a fum. Ese és. A mi ese m'agrada molt. Exacte. N'hi ha gent que pensa que està. A mi m'agrada. Perquè no te'n passes tirant-li, perquè si no, no li trobaràs gust a res. Només tindrà gust que el pimentó. És la punteta d'una cullereta de cafè, tal, o sigui, una polseta. El pots barrejar, si vols, amb l'altre. Si li fiques, fica-li un poquet, perquè si no, tot va saber a pimentón de la Vera. Però em va costar trobar-ho, No és fàcil trobar, d'això. Per lo menos en el meu barri les no... I quan vaig trobar dos, per tindre. Primo, perquè el compre jo tot. Ah, serà per això. Ma mare, però clar, per a la ciutat, ma mare el compra en el Mercat Central de València. Però és veritat que en Mercadona i en Consum pense que no ho troba i sempre, de fet, ens du a les filles i el compra sempre en el Mercat Central. Per si vos serveix. Allí segur que n'hi ha. A Consum sí que hi ha dolç a soles. Pimentó dolç sí que hi ha de la Vera. Però agridolç jo crec que no, tampoc. És veritat. Bueno, tenim ja el fumet de peix dintre. Ara li tirem unes hebres de safrà, que li donen un poquet més de realcen el sabor i un poquet de colorant. Esto es el oro de las especias. Sabeu que per a fer una bolseta d'estes de safrà no sé les mils de flors que se necessiten perquè només crec que trauen, si no sé malament, 2 o 3 pistils d'estos cada flor. Això és tan car, el safrà d'Ebre. I, a més, cal arreplegar-ho de matinada quan està eixint el sol, perquè si no després es fa una miqueta i després n'hi ha que secar-ho bé. És molt complicat de fer. Jo vaig plantar en casa una vegada. Això no ho sabia. Vaig plantar en casa pensant que em faria... Van eixir 4 o 5 flors, no vaig tindre per a res. Però bueno, la flor és molt bonica, és una flor molt bonica, la flor del safrà. Si algú no la coneix, és molt xula. La flor morada, aixina, molt bonica. Està guai. Que xulo, Lucas. No, però ara rectifiquem de sal, tastem el caldet, perquè això ja està bullint, és mà de tirar-lo al forn. Aleshores... Quina pinta, primo, mare meva. El puntet de sal. Clara tiene celos totals. Sí, Clara tiene unos celos espectaculars. El sabor està espectacular. Aleshores, ara ja tenim el caldo bullint i el fiquem al forn fins que s'evapore el caldo. Això no l'he fet mai, lo del forn. Sí que m'agrada fer fideuà, però sempre a la paella, mai al forn, tio. Vaig a provar-lo la següent. Quan estiga bullint el fumet, apaguem ja la planxa i deixem que evapore el forn amb el grill de dalt i la part de baix, les dues parts, calentes a 200 graus sense ventilador. Important perquè si no se'n veu el caldo en seguida. Lo normal és en la quantitat de caldo que li fiques, si és paella per a 4,
els 600 grams de fideus, li posem 1 litre de caldo, de fumet, de peix, en 10 minutets ho tindrem bo. Val? Aleshores, és hora de seguir xerrant ja de música, de política, de sexe, del que siga, i acabar-nos el vermudet este, que tenim 10 minuts per a començar a dinar. Que bo, salut. Jo vaig aprendre una altra, que són quintos, que en la càmera pareix que són quintos. Dale a l'Amstel, primo, a l'Amstel. Però no és una litrona. Jo crec que ha fet un res... Ara després mos ensenyes la caixa de baix, que segur que t'has fotut ja mitja caixa de quintos ja, primo. Que vosaltres sigueu molt valents. Jo porto 5. És la quinta, però és Amstel i m'agrada, tio. És que no puc més, saps? Ara toca Ese no piscina. puja, l'Amstel no puja, de més. Però això ho hem parlat tu i jo moltes vegades, que et toca la ressaca. Sí, pot ser. Ara una piscineta i després has d'estar la fideuà, tio. Espectacular. Molt bé, molt bé. Voleu que vos posem en la càmera els ingredients escrits? Pues estaria molt, jo crec que estaria molt bé per a la gent que està veient, Clara, i això, clar, tenim aquí un bon xef, aleshores jo crec que pot ser espectacular. A veure, així es veu el foli sencer? Sí, però jo no puc llegir-ho. No sé si la gent que està a internet té la capacitat. Crec que no, que es veu molt xicotet. Es veu molt xicotet. El podem enviar, l'enviem en PDF al vostre celular i el reenvieu a Ciutat Cultural o Casa de la Mar. O posem per la salsa de la Casa de la Mar, que es dina molt bé, a més, a la Casa de la Mar, tio. Clar. Doncs ara te'l reenvie jo, Àlex, en PDF i tu fas promo de la fideuà. Esta és única, Sí, estarà la salsa de la Casa de la Mar i a més a veure si vens a tocar i vens a cuinar també, perquè ahir es dina molt bé, tio. I és un plaer. Clara i jo tenim una cita pendent per anar a dinar a Casa de la Mar. Sí o no, amor? I tant. Però jo estic fent el que puc, us ho fico ahir per si algú ho està veient i copiant, doncs això que s'endú. I si no, com deien, després estarà penjat i podran llegir-ho amb calma i no passa res. Perfecte. Quan vingueu a la casa del neopre, que tenim el mar molt a propet, el nom està molt ben clar. Ese dia sí que neopreno i aperpolps. Ese dia se tornem a col·locar el neopreno y ya no nos para la policía. A la caza del pulpo. En la caza del pulpo. Bé, ara sí, jo ja tinc. A la vostra salut. Salut, primo. Primos i prima. Per vosaltres. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies, Àlex, Primo, Siroco Cultural, Casa de la Mar, per convidar-nos a compartir este moment amb vosaltres i estem gaudint-ho moltíssim, de veritat, estem molt a gust. Gràcies a vosaltres, Primo. Us estimem a muntó, els dos, a més. Us estimem a muntó i res, és un plaer. I has dit que això és una versió beta, és a dir, ara estàs demostrant que saps fer-ho. Ara caldrà que la facis de veritat. Això és veritat, jo vull tastar-la. El postureo, tant el que vull, però aquesta és la versió demo. Ara necessitem la que podem tastar-la de veritat. Lucas és tastador professional. Lucas és tastador professional. Aleshores, Primo, ahí tens que vindre amb el baix i amb tot. I Clara, tu també. I amb el vi. Jo soc tastador de vi, saps? Jo també, Àlex. I tota pedra fa paret, Primo. Pues res, Lucas, jo faig fideuà i me porta l'acordió i... Guai, que guai. A tope. I fem ahí una junta gastrofònica, seria la paraula per definir aquest event proper que tenim en projecte. Aleshores, nano, quan vulgueu, però sí, quan es deixen. De 10 persones, pa 10, fideuà pa 10, con música incorporada.
Sí, però jo no sé, quan podrà ser això? És que de veritat, jo no entenc molt bé lo dels plaços. No sé si dentro... Hòstia, sí. És que no ho sé. No ho sé. Ya, Lucas, ¿ya vos que te diga la verdad? Después de la xunteta esta, més policeros que ens han parat este matí a la prima i a mi, anant a Pinedo en busca del pulpo, un poc de desobediència civil, em pense que no anirà mal per a reestructurar l'ordre públic així al País Valencià, perquè estan tocant-nos els collons un poc. A veure, que ni ells mateixes sabien el per què donar-nos explicacions per què no podíem anar a la platja. A veure, si es podem manejar entre províncies, nano, podes eixir a passejar, pots eixir en famílies, venim de la Torre, li hem dit perquè portaven el meu DNI que venien de la Torre, estem al costat de la platja, vale, que no nos dejas entrar porque la playa está llena. Está llena, que es lo que pasaba en definitiva. Pues dime això i ja està, però no tenen una explicació raonable. Jo crec que hi ha una descoordinació, tio. Sí, és que no és prou fàcil, o sigui, no és gens fàcil tramitar aquesta situació i jo pense que estem anant cada vegada revisant-la i mirant-la i això la veritat és que provoca molta desafecció ciutadana amb les mesures de seguretat que estem tenint. Perquè si em diuen que no, és que no. Jo he estat 60 dies baixant a comprar i a casa, res més. I si està clar, està clar. Claro, i Patria ha estat 60 dies sense dir, doncs bé, no passa res, perquè I hem estat així i ho hem fet bé. Clar, no passa res, que tampoc no estan demanant-nos massa, vull dir, és fotut, hi ha molta gent que està passant. Sí. Però vull dir, i ara el problema està en que volia anar a una llibreria per un llibre i no sabia si podia, perquè tenia que anar a Benimaclet i això és passeig o és anar de compres, o tinc horari o no tinc... Un folló per a saber si podia anar a la llibreria o no. Està molt prou complicada. Penso que està... Però jo tampoc sabria fer-ho millor, que a voltes cal dir aquestes coses. Que la gent en seguida i més davant una birra es posem a parlar, jo no sabria fer-ho millor. Les coses com són. Tampoc és la meva feina, però no sabria fer-ho millor. Així que no hi playa, no hi playa. Que esperem i ja ho veurem. Però bueno. És una situació molt complicada, molt difícil, no? I coordinar-se és molt, molt complicat. Però sí que és veritat que sempre tenim que lluitar per a fer-lo millor. Ja que defensar això mateix, no? El poder juntar-se amb tota seguretat i sin infringir la llei. És veritat. Molt bé, molt bé. És totalment. De fet, nosaltres els hem dit, val, doncs si no, com a família no podem passejar, que havíem llegit este matí, vull dir, no és que havíem eixit saps, a la Virulé, per dir-ho d'alguna manera. Ho verifique jo, perquè Clara, jo no lliro, però ella ho llis tot. Claro, yo pensé que estaban en B. Salimos para cumplir con la normativa de lo que sea. Jo no, jo soc tot el contrari. És veritat que anàvem en roba d'esport i per això els hem dit és que anàvem a passejar, però com que anàvem en roba d'esport no se l'han tragat mucho. I bueno, ens han pres el DNI, no ens han dit que ens anaven a multar ni res, però ens han pres el DNI. I se te queda una cosa com a ciutadà, no? I ciutadana de dir, jo què sé, què ha passat, no? O sigui, quina responsabilitat, no? O quina conseqüència té el que ens ha xamparat la policia espanyola, no? Doncs, bueno, bé, doncs ho veurem, no? Perquè verdaderament no ho podem saber en aquest moment. Però pues, ho veurem, tal volta res, tal volta una multa, no ho sabem encara. El DNI sí que se l'han quedat i l'explicació també. Clara, mentre que no us sàpiga OK Diario i demais que és a la premsa diguen salta la quarantena, mentre que no parega que... Secretari Autonómico se salta la cuarentena con el bajista de Senior y el cor brutal. Delante de la amenazando con echar cóctel Molotov y tirar el patrón de la Guardia Civil al mig del río. Esperen que no, que todos... Ya tiene perill. Eso sí que es delito. Lo de la cuarentena tira que te va, pero también... Eso... A ver, hay que ponerle un poquito de chispa a esta vida, si no nos vamos a aburrir mucho, chicos. Vaig anar al George, Primos, ahir vaig anar al George i me vaig encontrar amb tota una jauria de vehicles, no? En banderetes i això. Jo era un poc ahir de que estàvem ahir de... ja es deixaran passar. Va ser espectacular.
Què te fas? Com ho fas, nano, que aneu en mascareta, se feu un foraet i se fiqueu una palleta per xuplar el cubata? Com està això? No, però va ser a soles per a replegar una carretilla per fer una xicoteta mudanza per Alfonso el cantador, que està a Grècia, aleshores tenia que ajudar-lo amb una moguda pel seu pis, però em vaig encontrar tota la jauria per ahí. Va ser un poquet estrany. Sí, sí. Hosti, sí. Te trobaves atrapat en una cosa de la que tu no formaves part. Clar, ens afecta, al final ens afecta d'una manera o d'una altra. Dic el mateix, i no cal ni pronunciar una paraula més sobre un discurs sobre gilipolles esto, perquè al final el que fem és fer-los propaganda i parlar d'ells és el que volen ells. O sigui, perquè són tan merda, no? Saps? Que necessiten que algú parle d'ells, perquè si no, no existiria. Aleshores, el que hem de fer és parlar, canviar de conversa. Jo vos proposo ensenyar-vos aquí l'obra maestra... Jo vull veure la Fideuà. Jo vull veure la Fideuà, per favor, que tinc una fam. Lucas, tu com vas de fam, tio? Jo tinc una fam de la hòstia. Sempre, ole, ole. A veure-la. Se veu enseguida. A veure, la vegeu? Sí. Que he de dir que està millor de lo que pareixia en principi. Sí, com que està garantita, jo no m'he adonat. Li hem afegit un poc de decoració, unes petxinetes que teníem per així. Se pot posar també la clòtina valenciana, també li realça molt. Te la pots fer de bermudet abans, mentre sempre la clòtina la tens feta ja i la fiques per damunt de decoració al final, perquè amb el caldo del fumet de peix no li cal ningun afegit més. Això una pinta... Mare meva, tio. Això li dona amor a la decoració. A veure, per favor. Faria falta tapar-la un poquet perquè acabe de fer-se tota la part de dalt del fideu. Però, bueno, treta del forn és així. Que guai. La podem posar un poc més, però la podem tastar ja. Perquè no sé els homes estos la pressa o el temps que tenim de videotrucada. Com està la garba? Estic veient que en principi no tenim problema, no? Hermes, Javi, si n'hi ha qualsevol cosa ens digueu, perquè, mira, en 2 minuts està ja instal·lat. En 2 minuts s'acaba, però no hi ha problema, Lucas. Vale, doncs en 2 minuts s'acaba. Penso que és el test perfecte per fer la degustació. El fideu, com vegeu, està plantaet pel mig, que era la intenció que teníem. El fideu està fet, no hi ha res de caldo dintre, s'aprecia, està en el seu punt. No he comptat el temps, però solen ser 10 minuts, perquè l'he fet tantes vegades ja que no fa falta tindre cap rellotge així per a... Està a punt per a menjar. Lucas, anem cap allà o què? Anem cap a l'Enova, Lucas, o què? Escolta, t'arreplega amb la moto, però... Per favor. Vinga, t'espere, me pego un bany a la piscina i anem. Escolta, que ells ja se fiquen ahí amb el vi, ja tenen la feina feta. Que, escolta, jo el deixo ahí, cal que fem una junts, Pues perfecte. I calla... Aleshores... T'agafe la paraula perquè sóc home de paraula, aleshores posa tu la data que has fet la proposta. Clar que sí. Així la senyoreta Clara i un servidor estarem encantats de poder fer una juntada gastrofònica, que me mola el nom. Sí, va, no patisques. I compartir amb vosaltres presencialment aquest moment. I abraçar-nos, tio, una miqueta, abraçar-nos. Abraçar-nos. No va faltar. O sigui que... Doncs moltíssimes gràcies, per tot un plaer. Ens ha passat el temps i jo m'he adonat, quasi. I, bueno, llevant que no n'hem pogut estar, ha sigut tot un plaer estar amb vosaltres avui. O sigui que... A veure si... Amb la música, em raquem a l'espai, a tope. I res més que dir. Primo, tu què? Pues res, primos, que és un plaer sempre veure-vos, Clara, Juanlu, Lucas, i que ha sigut un plaer. Moltíssimes gràcies per col·laborar en aquest projecte
i que moltes ganes de veure-vos, d'abraçar-vos de veritat i de tastar una fideuà i un vi i una cervesa i el que faci falta al vostre costat, sobretot, i escoltar música a muntó, que sempre hi ha que escoltar molta música i molt del sènior i el cor brutal. Aleshores, un plaer, us estima un muntó i bon diumenge, xicons i xicones. Bueno, com tinc jo l'última paraula, doncs anem a brindar per això, per el proper disc de Sènior i el cor brutal, que espero que vos agrade molt i dediquem a aquest brindis a Dimos, Miquel, Rafa, Mica, que no estan presencialment així, però que els tinguem en el cor i en la ment, sempre. Vinga, força, salut i república. Salut i república sempre. Sempre. Gràcies. Adéu. Adéu, gràcies.